I aquest any 2024, que és el tercer any del projecte, hem introduït la mecanització. Llavors, igualment la recol·lecta la vam haver de fer a mà. I acabem sempre el projecte amb les jornades que se celebren sempre al novembre, el segon cap de setmana de novembre. I aquí el que es vol és posar en valor el producte, però des d'unes vessants més tècniques. Llavors es conviden diferents sectors a parlar al principi les primeres jornades del valor nutricional i després del relleu generacional, de com conviure amb el canvi climàtic, amb la sequera, diferents àmbits. I també incloem sempre experiències de productors i productores de diferents sectors que ens vinguin a explicar el que fan i com ho fan. I així també és una manera que els veïns del poble també agafen motivació d'altres, veient altres referents. Les jornades són una part tècnica i una part experimental, que sempre incloem tastos, maridatges i tallers de cuina. Llavors ens venen experts de cada àmbit i ens cuinen diferents plats de cigró i els maridem amb vins de la zona o també ens ensenyen a cuinar-lo diferent. I ens han ensenyat multitud de maneres de treballar el cigró, des d'espumes, aprofitar la cocció de l'aigua, després com a producte de postres, amb farina, cuit. El cigró en si és un producte substitut del gluten. I així és com va néixer la primera plantada del cigró l'any 2022, que vam plantar entre tots els veïns, la vam recollir entre tots els veïns, i a finals d'any, al mes de novembre, vam començar a treballar les primeres jornades del cigró. I enguany, aquest 2025, ja seran les quartes jornades del cigró. Les jornades d'aquest any han anat molt bé. La participació ha sigut una mica més baixa que els anys anteriors, però ens ha anat molt bé fer aquesta jornada per poder introduir el que és la marca del cigró, que era un dels objectius d'aquest any, poder tenir una marca pròpia per encara posar més valor al projecte i que a partir d'aquí se li pugui donar una continuïtat més enllà del que és municipal. Pot ser tant municipal qui vulgui portar un terreny amb el cultiu de cigró, això seria superguai, o dels voltants del municipi que decidissin cultivar el cigró de Senan. Bueno, n'hi ha de fora que venen i algun, i llavors també això ho fem amb tots. Vull dir, la gent que vol col·laborar aquí, el dia que els fem, el dia que els collim, el dia... Vull dir, ho fem amb la col·laboració de tots. Això ho posa la Carme aquí al mòbil, a l'Ajuntament de Senan, i llavors dir, doncs mira, ara tal dia, per exemple, cap allà, això ho fem per allà a Sant Josep, o així se sembren. I llavors, esclar, mirem la lluna i de dir, bueno, doncs la lluna, a veure, hi ha 2 caps de setmana, no?, per exemple, i llavors, doncs, bueno, escollim aquests 2. Si no pot ser el primer, el segon, però si pot ser el primer, perquè llavors millor el segon, fa mal temps i plou i, esclar, ja passa la lluna, perquè això normalment ho fem en lluna vella. La jornada s'acaba l'últim dia, el diumenge, acabem tots amb un dinar de germanor, que és que tots els veïns i veïnes que venen porten elaborat de casa seva un plat, porten les olles directament amb receptes de cigró. Llavors el que demanem és que ens portin escrita la recepta i així nosaltres estem fent un recull per veure si en algun moment surt un llibre editat de receptes del cigronet de Senan.